La UCER l'Ajuntament de Barcelona ha detectat i està tramitant 268 expedients de pisos buits d'entitats bancàries que estan en diversos eh, fases d'aquest procés, havent-se arribat ja a la sanció definitiva de 315.000 euros en quatre d'aquests casos. És obvi no?, que aquestes primeres accions sancionadores s'adrecen preferentment a persones jurídiques, fonamentalment entitats eh, financeres, i pel que fa als processos de desnonament, les xifres també ja es van donar, s'ha atès a 1.574 unitats familiars, en alguns casos alguna actuació amb aquestes unitats familiars s'ha produït dues vegades, per això el total d'intervencions o actuacions ha sigut de 2.303. És també un informe parcial que arriba a dir que l'UFER ha suposat la creació d'un saber públic d'emergència i disciplina, un servei públic nou. Jo crec que aquesta afirmació no és correcta, no és exacta. El servei, diguem, el servei públic ja existia, el que hi ha és una unitat, hi ha un nou recurs, un nou dispositiu per a aquesta problemàtica. Però potser s'inventen com si hi hagués un nou servei públic, un afegidor a la cartera dels serveis públics municipals. Això no és així. El que que haver presentat és un informe complet. Aquest informe té moltíssima menys informació que el presentat de la Comissió de Drets Socials. Y lo que debían hacer es presentar medidas reales para la emergencia habitacional, aquellas medidas que ustedes prometieron y que no están cumpliendo. Ustedes a la ocupación de antisistemas de edificios que son de todos, ¿cómo se llaman? Pues yo le llamo permisibilidad y complicidad con quien salta la ley. En este informe, señor Muntaner, faltan datos muchísimos más concretos y medidas reales para acabar con la emergencia habitacional. Desde esquerra republicana seguim esperant i seguim veient aquests facts, com deixem perdre oportunitats per començar a posar fil a l'agulla amb l'habitatge. Si realment ens creiem que patim una emergència en matèria d'habitatge, no, per què no destinen el 25% de la previsió del superàvit de cada exercici per comprar sol o promoció d'habitatge? Per què no comencen a treballar per definir les zones preferents a l'hora de decretar el tanteig i retracte a la nostra ciutat? Estan baixant a tot arreu. A la província de Barcelona han baixat un 10%, a Catalunya un 10% i a la resta d'Espanya un 6,5%. Què passa aquí? Que ha millorat l'economia. I, per cert, no hi ha un efecte col·lau, hi ha un efecte de les polítiques que està fent el govern de Mariano Rajoy que està afavorint la recuperació econòmica. No ha arribat a tothom, però això es tradueix amb aquests efectes que podem tenir en aquest moment en la reducció dels desaucis. En matèria d'habitatge doncs, tenim un problema molt greu, de fet tenim una situació dramàtica a la nostra ciutat i actualment, malgrat la UCER, aquesta unitat que va generar el govern, doncs, continuem amb un coll d'ampolla en matèria de desnonaments. No? Se segueixen aturant desnonaments però no s'està recol·locant a la gent i entenem que no podem seguir ajornant desnonaments però no donant solució definitiva a les famílies. Les famílies. Creiem fermament que cal augmentar el nombre de pisos d'emergència per tots els mitjans a la ciutat d'una manera dràstica i no com gotes com s'està fent actualment perquè la situació acabarà esclatant si no és que ja ho ha fet. Creiem que la UCER no està vinculada directament a la disminució dels desnonaments a Barcelona en els anys 2015 i 2016. Està més relacionat segurament amb la millora de la situació econòmica que a l'acció del govern municipal en concret. La UCER ha, ha contribuït a intervenia en moltes més eh, situacions, en moltes més, i el nombre de desnonaments ha disminuït a la ciutat de Barcelona. Aquestes són les dades.